Per a crear una pàgina web hem d'estar dins de la pestanya de les webs i podem optar per dos vies. Una és crear una pàgina web des de zero, que fem clic en este botó, crear pàgina, donem títol, la descripció, les paraules claus de la pàgina, que són importants perquè després permeten que Google i altres cercadors indexen les nostres webs i algú les recupera a través de la cerca a través de Google o de DuckDuckGo o del cercador que siga. I després creem la pàgina. Recordeu que podeu treballar amb la pàgina oculta si feu clic ací, perquè ningú la veja per internet, però vaja, és improbable que algú la veja si no té l'adreça, la URL que li oferiu, sempre que no la pengeu d'una pàgina que ja teniu publicada. Per tant, podem treballar tranquil·lament des d'ací. Com veieu, és una pàgina en blanc i li hem de donar nosaltres la forma, hem d'escriure el text, col·locar les imatges, etc. Si treballem en un lloc en què ja tenim una plantilla dissenyada i més o menys volem conservar-la, el més fàcil és no crear-la des de zero, sinó duplicar una pàgina que ja tenim, que és el que farem a continuació. Tornem a l'entorn de treball, tenim ací la pàgina que acabem de crear, l'esborrem perquè no ens aprofita per a res, la seleccionem i l'esborrem. Sí, esborrem. I ara el que volem fer és duplicar una pàgina actual. Doncs, com que resulta que jo tinc una pàgina com esta i vull mantindre el títol, el text i una imatge ací a l'esquerra, bé, doncs el que faré és duplicar-la. Torne a l'apartat de notícies i duplique la pàgina. Dupliquem, per exemple, esta pàgina, copiem, apeguem i ens permet duplicar. Així la tenim i ja simplement hem d'obrir-la, canviar les paraules clau i una volta canviades les paraules clau ja podem canviar el que hi ha ja ací d'informació, el títol, el text i la imatge.